La carnisseria de Nàquera, La Creueta, patrocina l'oratge. Comencem el dia a l'espera que per fi baixen les temperatures, perquè hem deixat enrere una nit asfixiant. Després de la calor que patirem ahir, durant tota la nit i matinada les temperatures s'han mantingut altíssimes. Podem dir que ha sigut una broma de mal gust haver de dormir amb temperatures entre els 25 i els 28 graus en punts de la costa. Dormir és un dir, perquè és impossible. A les comarques centrals trobem aquests 25-26 graus d'Alcoi, de Xàtiva, d'Alzira, i només a les zones de més al nord i a l'interior les temperatures ja han començat a baixar. Temperatures fresquetes, aquests 13 graus de fredes, a Vilafranca, 15-16 graus, trobem a Morella, a Vistabella, a les zones més interiors de València, entre 16 i 19 graus, però a l'interior d'Alacant, temperatures les més baixes de 22-23 graus a Villena o a la zona de Biar. Veiem una situació meteorològica marcada per aquests canvis imminents. Els núvols, les taquetes, els borreguers que es veuen a la zona del Cantàbric entren portant una massa d'aire més freda. Sembla que també notarem així aquest descens de les temperatures, sobretot de les temperatures màximes, perquè ahir tocarem els 44 graus. Avui les més altes venen a situar-se en zones del litoral, en punts dels 33 graus a Castelló, o a les comarques més centrals, 32-33 graus, això vol dir temperatures 10 graus més baixes que les d'ahir. Un matí amb sol, amb alguns núvols baixos a la costa. Atenció, perquè esta vesprada podria produir-se algun ruixat a les zones de muntanya del nord interior de Castelló i tenim un avís groc en zones de la meitat sud de la Comunitat Valenciana, sobretot sud de València, nord d'Alacant, on d'aquesta vesprada fins demà, a primera hora del matí, podem tindre ruixats, fins i tot de certa intensitat. Avui acabem el dia amb pluges. Demà també començaríem el dia amb precipitacions, amb temperatures més baixes, baixaran les nocturnes, no seran tan altes. Encara amb ruixats fins a mig matí que afectaran les zones del litoral i pel litoral de la meitat sud de la Comunitat Valenciana. Més sol de vesprada i cal aprofitar aquest descens de les temperatures perquè sembla que el cap de setmana torna el sol, torna l'estabilitat i tornen a pujar les temperatures. De nou farà calor, no tanta com ahir, no tanta com els últims dies, però les temperatures, estem en estiu, vindran a situar-se en valors estivals.